els terrers de l'Orient que porten coses per tota la gent. Una botifarra per la meva mare i un got de vi pel meu padrí. Un tall de coca per la meva boca i un tros de pa pel meu germà. Conte Els Reis Desorientats. Text de Roger Vilaplana. Il·lustracions de Sílvia Pla. Editorial Salvatella. Una nit, els reis d'Orient seguien l'estrella que els guiava cap a Betlem. La llum de l'estrella, que relluïa enmig del cel, els assenyalava el camí que havien de seguir. Aquella nit, l'estrella feia pampallugues. En Melcior ho va comentar en Gaspar i en Baltasar. Què li deu passar a aquest estel avui? Sembla que fa pampallugues. I de sobte l'estrella va desaparèixer i es varen quedar a les fosques. Ses majestats, els reis d'Orient, van quedar ben sorpresos. No sabien què havia passat. Tots es preguntaven on era l'estel de Nadal. Mentre, en Melcior va treure una llanterna del seu sac i la va encendre. Mireu, mireu, l'estrella no ha desaparegut. Ja la veig, és allà dalt, però no fa llum. En Baltasar, que feia una bona estona que rumiava, va despenjar l'estrella. I seguidament va exclamar: necessitem una bombeta nova, una bombeta que torni la llum a la nostra estrella de Nadal. Els reis anaven carregats de regals, però no tenien cap bombeta per posar a l'estrella de Nadal. Com ho farem? Van pensar. En Gaspar es va ajupir i va veure una cuca de llum i va tenir una bona pensada. Escolta, cuqueta de llum, que ens podries ajudar? Entre tots tres van aconseguir enfilar la cuqueta al damunt de l'estrella.
l'estrella brillava amb més força que mai i la Cuqueta de Llum molt contenta de poder ajudar els Reis Mags. En Melcior, en Gaspar i en Baltasar estaven molt contents. Ara segur que arribarem a Betlem sense desorientar-nos i no ens perdrem pel camí. Els 3 reis alhora van agrair a la Cuqueta de Llum que els hagués ajudat. I conte contat ja s'ha acabat.